En aquest ben dit parlarem de dos substantius que a voltes es confonen, manera i mode. Aquesta confusió, que és una interferència del castellà, només sol donar-se en la llengua formal i escrita. En la llengua parlada, rarament s'usa mode quan cal dir, com de fet diem, manera o forma. Mode equival quasi sempre a modalitat, és a dir, a les variants en què alguna cosa es presenta o funciona, i sol aplicar-se només en àrees especialitzades. Uns quants exemples. El mode indicatiu o subjuntiu, o el mode d'articulació en lingüística, el mode de producció en economia, el mode d'adquisició en dret, el mode dels silogismes en lògica, el mode relacionat amb la disposició dels tons i semitons en música i el referit a les ones estacionàries en física i acústica. A banda d'aquests termes especialitzats, mode també s'utilitza correctament en l'expressió en mode, que indica en la modalitat i que trobem sobretot en aplicacions tècniques, en mode automàtic, en mode continu, en mode compartit o en mode d'estalvi d'energia. Tota la resta de casos els expressarem com ja es fa en la llengua oral, amb manera o forma. Exposava els arguments d'una manera convincent. Té una manera peculiar d'afrontar les crítiques. Cal ser educat i fer gala de bones maneres. Igualment, hi ha tota una sèrie de locucions formades amb manera. De manera que, d'aquesta manera, en una certa manera, d'altra manera, de qualsevol manera, de cap manera o de cap de les maneres, i de tota manera o de totes maneres. I, en darrer terme, cal destacar la locució a manera de o a tall de, que indica que una cosa sempre amb la funció pròpia d'una altra. Utilitzarem una pedra a manera de martell. A manera o a tall de pròleg va redactar un simple resum del contingut. Ben dit, reservarem mode només per a modalitat aplicada a usos especialitzats i usarem manera en tots els altres casos.